Bueno, content, no?, per acumular minuts. Sí que és veritat que ho volíem fer amb victòria, però al final el gol no ha arribat i ens ha costat una mica en els últims metres, però bueno, crec que hem fet un partit bastant complet i al final estem a pretemporada. Sí que és veritat que hem de guanyar, hem de voler guanyar des d'allà, però bueno, estem acumulant minuts i agafant sensacions. Bé, la veritat que bé, l'any passat vam poder jugar alguns minuts nosaltres junts. Crec que ens entenem força bé, però bueno, ara ja et dic, estem acumulant aquests minuts, no, amb els companys, amb els nous fitxatges, hem de conèixer la gent i al final perfeccionar l'equip. Doncs sí, no, crec que m'he donat compte de moltes coses. He agafat una experiència fora de casa, no, fora de la meva zona de confort, i crec que m'ha vingut molt bé, que sóc un altre Lluís, que segueixo sent el mateix, però he fet un canvi que he millorat en molts aspectes i que m'he donat compte d'altres que havia de millorar, no? I al final crec que vinc una mica més complet. Doncs sí, miro al meu voltant i veig molts companys que ens hem format a la base, que hem anat creixent junts, i al final això parla molt bé de com treballa, no?, el club, a l'Espanyol, que forma jugadors, i al final al primer equip estem molts companys.